En aquest segon apartat del tema 2 ens centrarem més en els mètodes de datació. Inicialment veurem que consisteix un mètode de datació, recuperarem el concepte d'estratigrafia que ja hem vist i acte seguit veurem tant les datacions absolutes en què consisteixen com les datacions de tipus relativa. Dintre dels mètodes de datació absoluta trobem els mètodes de radiocronologia. Són mètodes que es basen en la determinació precisa dintre d'un rang, òbviament, tenen un error associat, dels productes de desintegració dels isòtops radioactius. Què vol dir això? Que ens permet, estudiant la desintegració d'aquests isòtops radioactius, ens permet saber d'una manera molt més fidedigna, no només relativa, és a dir, en funció d'un altre fòssil, d'un altre estrat, sinó per si mateix, quina datació amb una edat associada, amb una xifra, entre cometes, associada, tindria aquella resta que estem datant. En aquest sentit, és important tenir en compte que la velocitat de desintegració de qualsevol d'aquests isòtops, els que veurem, per una banda és constant, i té una taxa de desintegració lambda, i que és independent d'altres variables físiques o químiques. Quina forma o quina fórmula o quina expressió matemàtica té aquesta desintegració? És una exponencial decreixent, tal com podeu veure a la fórmula que teniu aquí. N és igual a n sub 0 en el moment inicial per E elevat a lambda t. De manera que seguirà una exponencial negativa en què, si nosaltres aïllem el t, el temps, la variable temps, agafarà aquesta fórmula, és a dir, 1 partit per lambda per logaritme de n sub 0 partit per n. De fet, a baix, si teniu la fórmula desenvolupada, de manera que anem a veure quin és el temps transcorregut des que s'han desintegrat la meitat dels isòtops radioactius que teníem en un moment determinat. De manera que quan n, és a dir, el nombre d'isòtops en un moment determinat, quan n és la meitat de n sub 0, el número que hi havia inicialment, si agafem això i ho substituïm a la fórmula de dalt, substituïm la fórmula de dalt, tindrem que és logaritme de n sub 0 partit per 1 dividit entre 2n sub 0. L'únic que hem fet és substituir n és igual a 1 mig de n sub 0, de manera que el substituïm ens queda el logaritme de 2. De manera que el temps és 1 partit per lambda per logaritme de 2. Que si aïllem lambda, sabrem que lambda és 0,6, és igual a això dividit entre el temps. De manera que tenim que lambda, com esteu veient, és una constant, que serà específica, òbviament, de cada isòtop. No es desintegraran de la mateixa manera, amb la mateixa taxa, diguéssim, l'isòtop de carboni que el que sigui d'argó, etc. Dintre d'aquests mètodes de datació, per radiocronologia, un dels més clàssics, un dels més típics, o dintre de la cultura popular dels que més sonen, és el de carboni 14. Ja diem d'entrada que el carboni 14 és un mètode de datació que serveix per, com veurem, datar restes que són recents, podríem dir, des del punt de vista, òbviament, geològic. I quan diem recents, ja veurem, però estaríem parlant de restes de l'Holocè i part del Pleistocè, però no podríem anar més enllà. En aquest sentit, inicialment, podem destacar que existeixen dos tipus d'isòtop de carboni. D'una banda, els isòtops estables, que no són reactius, el carboni 12, representa fins a quasi el 99%, i el carboni 13. Ara bé,
El que ens interessa a nosaltres, que és molt poc abundant, d'acord, és el carboni 14, precisament, que és el que farem servir o que es farà servir per les datacions gràcies a les seves particularitats en aquest sentit d'inestabilitat, d'acord, de radioactivitat. En tot cas, la incorporació de carboni en els éssers vius es fa a través dels tres tipus d'isòtops que estàvem veient, d'acord? En aquest sentit, és a dir, que els organismes incorporen tant el carboni 12, òbviament incorporaran molt més perquè està molt més present, d'acord? I serà el majoritari. Incorporen carboni 13, d'acord? I incorporen carboni de tipus 14. És obvi que aquest carboni en organismes fotosintètics s'incorpora a través de la fotosíntesi, val? Hi ha organismes de tipus com herbívors, carnívors, el que sigui, no? es durà a terme a través de la xarxa tròfica. En tot cas, el que és important tenir present és que els organismes tenen els tres tipus, un organisme en un moment determinat, els tres tipus d'isòtops del carboni. El tema és que quan aquest organisme mora, el carboni 14, que recordem que és un carboni de tipus reactiu, és un carboni que es desintegra i ens dona nitrogen 14, comença a anar desapareixent dels teixits de l'organisme. És obvi que els teixits tous acabaran desapareixent, però, per exemple, dels ossos anirà desapareixent paulatinament. Òbviament, com hem vist, perquè té una taxa de creixement exponencial, com més temps hagi passat, menys quantitat de carboni 14 hi haurà en aquelles restes. El temps de semidesintegració, és a dir, aquell temps transcorregut tal que s'ha desintegrat, d'acord, la meitat de la quantitat d'isòtops inicials, en el cas del carboni 14 és de 5.600 anys, com teniu aquí. Vol dir que la meitat del carboni 14 que havia en aquelles restes ha desaparegut i s'ha convertit en nitrogen de tipus 14. De manera que, si han transcorregut 5.600 anys en haver-hi la meitat, d'acord? Haver-hi una quarta part, hauran passat 5.600 anys més a partir dels 5.600 anys. De manera que estarem situats ja quasi bé als 11.200. Més específicament les xifres que us posen en el PowerPoint. I, etcètera. Una vuitena part? Doncs, òbviament, serà el doble, d'acord? Hauran passat 20 i escaig mil anys. De manera que veieu que és un temps de desintegració tan baix, o relativament baix, comparat amb altres que veurem, que l'únic que ens permet són datar restes relativament recents en el temps. De fet, aquí teniu exemplificat el que us comentava. Imagineu unes restes que, òbviament, té uns nivells de carboni 14 que ha adquirit, d'acord, a través de l'ambient, ja sigui vegetals, ja sigui carn, etc., unes restes humanes, i en el moment en què aquestes restes, aquest individu mora, d'acord, té una concentració X, la que sigui, de carboni 14, que serà la mateixa proporcionalment, òbviament, que la de l'ambient. A partir d'aquí, els teixits sous han dit que desapareixen ràpidament, però posem teixits més durs, entre cometes, no? Ja sigui ossos, etc. Transcorreran 5.700 anys, 5.600 anys, i haurem perdut, entre cometes, la meitat, s'haurà desintegrat, d'acord, la meitat del carboni 14 per arribar a nitrogen 14. Haurem de passar, d'acord, 11.000, 12.000 anys per haver eliminat quedar-nos una quarta part, d'acord, 20 i escaig mil i tindrem una vuitena part, etc., fins que arribem a 57.000 anys, més o menys, en què s'ha eliminat ja quasi bé el 99,9% del carboni 14. Què ens està indicant això? Que, òbviament, aquesta taxa de desintegració, de semidesintegració tan baixa vull dir que són pocs anys,
fa que ràpidament, quan s'acumulen els anys en el passat, desaparegui la quantitat de carboni 14. De manera que podrem tirar enrere, sí, podem datar fantàsticament restes de tipus arqueològiques, medievals, neolític, com teniu aquesta imatge, magdaleniense o solutrense, orignaniense, són cultures, diguéssim, o són sí, tècniques lítiques, però molt recents, estem parlant aquí d'Homo sapiens, però òbviament podem fer més enllà, però no podrem tirar massa enllà. De fet, hi ha una limitació física, que és la pròpia desintegració, de la semidesintegració dels isòtops, que no permetrà anar gaire més enllà, no sé, amb unes tècniques molt especialitzades d'uns 50.000 anys, 40-50.000 anys. El que passa és que la tècnica de carboni 14 no és exacta del tot. El que tenim és que el mètode, no? Les datacions de carboni 14 han de ser corregides, ja que l'atmosfera, la concentració d'isòtops de carboni no ha estat sempre estable, no ha estat sempre la mateixa. De manera que les correccions es fan utilitzant lectures de radiocarbòniques dels anells de creixement dels arbres, que permeten correlacionar les datacions no corregides amb l'antiguitat real dels anells. Per què ho podem fer amb els arbres? Òbviament perquè tenim un registre, com veurem per dendrocronologia, que podem tirar uns quants milers d'anys enrere. Val? Per la tècnica en si de carboni 14, com us comentava abans, no podem tirar massa enrere. Podem arribar sobre els 50.000 anys, sobre els 70 fins a 100.000 anys en tècniques molt específiques com la espectrometria de masses per acceleració, que necessita molt poca quantitat per poder donar un valor, d'acord, un resultat, però són tècniques que reservaríem per mostres recents, d'acord? Relativament recents. A més, mostres que estem pensant, òbviament, en que tinguem carboni, ¿vale? El que ens interessa a nosaltres és datar carboni, o sigui, necessitem restes orgàniques en aquest sentit. D'aquesta diapositiva m'interessa que ens fixem en les dues inferiors. La de baix a l'esquerra ens indica, com podeu veure, tenim a l'eix de les X al temps, i a l'eix de les X la concentració de carboni 14. Com ha anat canviant al llarg del temps, d'acord? Valors inferiors uns 45.000 anys, fa uns 45.000 anys els actuals, i com després augmentar moltíssim per anar baixant o disminuint lentament a alguns nivells similars als estàndards actuals. Ara bé, és important tenir en compte que els nivells actuals dels últims 70 anys ara ja estan totalment adulcorats o alterats en aquest sentit. El problema és que l'experimentació nuclear dels anys 50 i 60, una cosa que es coneix com l'efecte bomba nuclear, d'acord? Que és obvi que les bombes són de fa 70 anys, però el seu efecte encara es manté actualment, van afegir una gran quantitat de carboni 14 a l'atmosfera. Tant és així que es va, d'acord, fins a arribar a més que duplicar. Quines conseqüències ha tingut això? Les conseqüències és que, òbviament, tot material actual o subactual té concentracions, estem parlant de materials orgànics, d'acord, que durant els últims 70 anys, té concentracions de carboni 14 alterades, sobrerepresentades, d'acord, perquè responen a les concentracions de l'atmosfera dels últims 70 anys. Si nosaltres volem veure datar unes restes, d'acord, fent servir la concentració de l'atmosfera, no podem fer servir els valors de la concentració de l'atmosfera o dels materials, de les restes orgàniques dels últims 70 anys, perquè estan totalment alterades a causa d'aquest efecte d'aquesta bomba. De manera que per posar el rellotge a zero del procés de desintegració, o per posar el punt d'inici, diguéssim, s'ha de fer en el 1950, de manera que les datacions de carboni 14 donen una edat, un temps transcorregut fins a 1950. I quin material fem servir? Ja es va fer servir un material no alterat, que tenien una agència americana, em sembla que era àcid oxàlic, i que no havia estat exposat
a l'efecte de les bombes, de manera que es considera que era representatiu de les concentracions d'atmosfera normals en aquell moment de l'any 1950. De manera que tots els calibratges que es fan de datacions a carboni 14 es fan fins al 1950. En el fons haurien d'afegir 70 anys més, que passa que per datacions de 34.000 anys que tenen un error associat de més, menys, ho invento, 2.000, afegir-hi 70 anys no té gaire sentit. Però tinguem present això, primera, que l'atmosfera no ha tingut sempre la mateixa concentració, que l'atmosfera actual no ens serveix com a punt de partida per a les datacions perquè té unes concentracions totalment alterades com a conseqüència d'aquest efecte de les bombes nuclears. Una altra de les tècniques de datació és la tècnica de potassi-argó. És una tècnica que aquí no anirem a datar restes orgàniques, sinó que s'anirà a datar restes de tipus inorgàniques. De fet, és una tècnica que s'utilitza en roques de tipus volcàniques. Per començar, durant la formació d'aquestes roques volcàniques, la temperatura fa que l'argó, un gas inert, acabi sent expulsat de la roca. De manera que en la formació, en la gènesi d'aquesta roca, el punt inicial de concentració d'argó és 0. Què vol dir? Que tot l'argó que nosaltres siguem capaços de detectar a la roca, en aquestes restes que analitzarem, s'haurà produït per la descomposició del potassi. D'acord? De manera que l'isòtop radioactiu del potassi 40, es desintegra en argó 40. I és la concentració d'argó 40 el que nosaltres calcularem i és el que ens permetrà saber-ne el temps, en aquest sentit. Com teniu en aquesta imatge, el temps de semidesintegració, és a dir, aquell temps transcorregut tal que s'ha desintegrat la meitat de la quantitat d'isòtops de potassi 40 en argó 40 és de 1.300 milions d'anys. Ja veieu, des d'inicialment, que els rangs temporals que estem manegant aquí seran molt més elevats que en el cas del carboni. Què ens permetrà datar? És obvi que no ens permet datar restes orgàniques, no ens permet datar directament un fòssil de substitució, uns ossos, etc. Però sí que ens permetrà datar un sediment, una capa, un estrat que tingui un origen de tipus volcànic. De manera que si aquest estrat té, imaginem-ho, el fòssil, d'acord? Immediatament per sota sabrem que com a mínim és més antic posant que si l'estrat l'he datat a 1,75 milions d'anys, sabré que és més antic de 1,75 milions d'anys. Si tenim més d'una capa que puc datar per potassi argó, podré constranyir la datació d'aquell fòssil, d'acord, entre dos estrats que sí que tinc datats. Posem que tinc un estrat datat per potassi argó de 2,4 i un altre datat de 2,1. Si el meu fòssil es troba en un estat intermig, sabré que té entre 2,4 i 2,1 milions d'anys. Un altre mètode de radiodatació és el mètode de rubidi-estronci, en què es van a radiodatar, volem saber l'edat, no de restes, un altre cop, no de restes, orgàniques, sinó que es dataran restes inorgàniques, és a dir, roques que continguin l'isòtop rubidi. En aquest sentit, hi ha diversos isòtops, com ens està passant successivament, d'acord, en tots els mètodes de datació. Veiem que el rubidi 85 és un isòtop estable, i de fet és el més abundant, mentre que el rubidi 87 és l'isòtop radioactiu. Precisament és aquest isòtop, d'acord, que es desintegra per beta desintegració, es desintegra en estronci 87, d'acord, que és l'isòtop estable de l'estronci. En aquest cas, el període de semidesintegració és bastant prolongat. Estaríem parlant de quasi 50.000 milions d'anys. I els minerals realment aptes per fer aquest tipus de radiodatació haurien de tenir com a mínim una certa quantitat de rubidi, entre 100 i 1.000 parts per milió. Una altra datació
és la d'urani-tori, però presenta una certa particularitat en relació a les que hem vist fins ara. Inicialment, el que nosaltres intentem amb aquesta tècnica és calcular la quantitat d'isòtop tori 230 que existeix en una mostra. Com es forma l'isòtop de tori 230? El teniu aquí l'esquema. Forma part de la desintegració, la cadena de desintegració successiva de l'urani 238, d'acord? L'urani 238 passa a tori 234, el qual passa, d'acord, via protactinium a urani 234, cada vegada es desintegra en tori 230. És aquest punt el que a nosaltres ens interessa, d'urani 234 a tori 230. Val? La diferència que hem vist fins ara és que el tori 230 no és un producte estable, no és un producte final, d'acord? Com el que hem vist fins ara, de manera que continua aquesta cadena de desintegració fins a arribar al plom, 206, que és l'estable. Què vol dir? Que la desintegració d'urani 234 a tori 230 arriba un moment que el tori 230 també ens va desapareixent. D'acord? També es va desintegrar en radi. De manera que el que no calcularem, el que no mesurarem, és un valor absolut del tori, d'acord? Que s'ha desintegrat a partir de l'urani, sinó el que mirarem és la proporció entre el tori 230 i l'urani 234. És a dir, el que nosaltres intentarem calcular o establir és una espècie d'equilibri secular entre l'urani 234 i el tori 230. En aquest equilibri secular, el nombre de tori 230 decau, és a dir, es desintegra, d'acord? La taxa de desintegració, el nombre de desintegració d'àtoms per un any és el mateix que el nombre o la quantitat de tori 230 produït per desintegració de l'urani 234. Val? I al final el que hem de fer és aquesta relació entre tots dos. És igual, tampoc ens hem d'especificar molt més, però que sapigueu, òbviament, que és un producte de desintegració de l'urani en tori, que no mirem la quantitat total de tori, sinó la relació, d'acord, aquest equilibri més aviat entre la desintegració d'urani de 234 i la desintegració o l'aparició de tori 230. Vale? Important. Serveix per estimar edats en roques que continguin carbonats, sobretot roques calizes, vale? Que serien molt freqüents en coves, en estalactites, estalagmites, d'acord, per la precipitació d'aquest tipus de carbonats que estàvem comentant. La justificació es basa en què el tori, de fet, també el protactinio, val? En condicions similars a les que trobem a la superfície de la Terra són insolubles. Val? Què vol dir això? Que no es troben les restes, per exemple, que dèiem les roques aquestes en què calculem els carbonats, d'acord? No incorporen tori, val? Ni tampoc el protactinio, d'acord? No l'incorporen cap dels dos. De manera que l'urani en comptes, o en canvi, sí que és soluble, de manera que sí que el poden incorporar. De manera que en el moment de formació, en el moment zero, d'acord, hi hauria moment zero de formació d'aquella estructura, ja sigui, per exemple, es poden fer servir per valves o per coralls, d'acord, que tenen carbonats, d'acord, valves de cloïsses o carbonats, d'acord, de coralls, o una estalactita, per datar el que sigui, d'acord, dintre d'una cova, tindria zero de tori i incorporaria l'urani a través d'aquest medi soluble. Urani que, 234, que s'aniria, òbviament, desintegrant en tori 230. D'acord? Fins quan enrere podem tirar?
podem arribar a tirar fins a 500.000 anys, mig milió d'anys, més o menys. De manera que tenim un registre que pugui anar tan enrere com seria el cas, per exemple, anterior de l'estronci, ¿vale? Però fins a 500.000 anys i sobretot estructures de tipus carbonatades. Una altra tècnica és les traces de fissió de l'urani. Aquí, com el seu nom indica, anem a traces, és a dir, evidències, d'acord, de la fissió, de l'escissió, d'acord, de l'urani. El que es basa en això, precisament en la velocitat constant de fissió dels àtoms d'urani, 238, però important, contingut en cristalls volcànics i ceràmica. El cristall natural, d'acord? Els cristalls naturals que s'han format per erupcions volcàniques, incorpora isòtop radioactiu d'urani 238, d'acord? Que va decaient, que es va desintegrant de forma per fissió violenta. Aquesta fissió violenta que teniu aquí baix a l'esquerra, aquesta fissió espontània de l'urani 238, el que provoca, tal com veieu a la dreta, en aquests cristalls que estaven continguts en aquestes restes d'erupcions volcàniques, provoca traces, esquerdes, com aranyazos, no, diguéssim, aquestes petites esquerdes que es formen. Què vol dir? Que el comptatge d'aquestes esquerdes és indicatiu del nombre de fissions que hi ha hagut. I com que el nombre de fissions o la velocitat és constant, poder comptar el número de traces és una manera de comptar el temps que ha passat des que es va formar aquell cristall. Important, Cristalls o ceràmica, ¿vale? Cristalls o ceràmica. No podem fer altre tipus de material. Això ens va molt bé a Àfrica, perquè a Àfrica hi ha cert, com associat al Rift Valley que hem vist en aquest tema, hi ha bastant vulcanisme. Val? En aquest vulcanisme el que veiem és que es formen cristalls, val? Que ens permet datar molt bé l'evolució hominini a Àfrica durant tots aquests, des de 6 milions d'anys fins recentment. És aplicable a restes més modernes? Sí, per exemple, ceràmica, en què s'hi formin cristalls. Ara bé, és molt més fiable a mesura que ens tirem més enrere en el temps. Aquestes dues tècniques, la termoluminescència i la ressonància electrònica d'espín, que també la teniu detallada aquí, es basen en el mateix principi, d'acord? En què els electrons d'alguns minerals s'inciten a ser irradiats per radioisòtops d'urani, de tori i de potassi, d'acord? Isòtops que estan presents de forma natural al Sol i als raigs còsmics, i aquests rajos radioactius el que fan és que xoquen amb els electrons, que estan carregats precisament de manera negativa, fent-los saltar i deixant una càrrega positiva a l'àtom. Diu, alguns d'aquests electrons poden tornar a ocupar els forats positius, però altres són atrapats per zones defectuoses del cristall mineral i mantenen un nivell intermedi. És precisament l'exposició posterior a calor que situa els electrons atrapats de nou al seu lloc inicial, que es quedaria el rellotge un altre cop a zero, d'acord? Tornaria a reiniciar-se el procés. Que el nombre d'electrons atrapats a nivells energètics intermedis és proporcional al temps transcorregut des de l'exposició al material a l'acció d'aquests materials radioactius. És a dir, els materials radioactius el que provoquen és un canvi de posició energètica d'alguns electrons i mitjançant la calor aquests electrons poden tornar a la seva posició de tipus inicial. Com que els materials radioactius es van desintegrant, quanta més temps hagi transcorregut el nostre material que estem datant, que volem datar per termoluminescència o per ressonància d'espín, hagi estat exposat als materials radioactius, més electrons en estadis intermedis d'energia tindrà, de manera que més temps haurà passat.
Què és el que es fa amb aquestes dues tècniques? Doncs el que es fa és tornar a escalfar l'element que nosaltres volem datar, les mostres que nosaltres volem datar. De manera que en la termoluminescència, com el seu nom indica, el que nosaltres hem de fer és escalfar el material, anem escalfant de manera que allibera aquests electrons atrapats, que en tornar a la seva posició original, d'acord, inicial, en la seva posició energètica inicial, emeten fotons de llum. De manera que nosaltres, enregistrant aquesta llum i la seva intensitat, sabrem si hi ha més o menys electrons i sabrem si hi ha més o menys temps que ha passat, d'acord, per acabar datant aquestes restes. La ressonància electrònica d'espín mesura el mateix sense haver d'escalfar la mostra, d'acord? Clar, escalfar la mostra, nosaltres el que estem fent és alterar, és fer malbé aquella mostra. A més, la ressonància electrònica d'espín permet datar cristalls de manera molt petita, d'acord? Com per exemple els que podríem tenir a les dents, que són cristalls d'hidroxiapatita, d'acord? O a nivell dels ossos. En què es basa? D'acord? Nosaltres volem calcular, es basa primer tot en la presència d'aquests electrons en estadis intermedis de l'energia, però aquí, en comptes d'escalfar-los i que tornin a la seva posició inicial emetent fotons i emetent llum, el que volem és que els situem sobre una ressonància magnètica, en un camp magnètic, de manera que s'orienten d'una manera determinada, fan canviar la seva orientació dels electrons i això és el que proporciona una senyal característica, la intensitat de la qual serà proporcional al nombre d'electrons, cada vegada serà proporcional al nombre, òbviament, o al temps, òbviament, transcorregut en què ha estat aquest material, d'acord, o aquests electrons han estat exposats a l'acció d'aquests isòtops radioactius que estàvem comentant inicialment. És interessant perquè permet el rang de datacions arribaria bàsicament entre diversos milers i 1.000.000 d'anys, de manera que ens està reomplint el forat que tindríem entre el carboni 14 i el potassi argó. Aquesta tècnica es basa en la transformació que hi ha de la conformació dels aminoàcids, d'acord, que és levògira, en vida, quan l'organisme està viu, d'acord? És a dir, és el que teniu a la dreta, L-alfa aminoàcid, però que quan està mort es van convertint progressivament en dextrògira, d'acord? És el que teniu a baix, que passa de conformació L a conformació D. Aleshores, òbviament, mesurant la relació o el nombre d'aminoàcids que siguin dextrògirs, ja ens podrà situar quant temps ha passat des que va morir aquell organisme. Diversos aminoàcids són útils, però un dels més útils de tots, d'acord, és l'àcid aspartic, d'acord, que té una vida mitja d'uns 15.000 anys. De manera que, com veieu aquí, ens permet mesurar datacions relativament recents, d'acord, dintre del paleolític mig. Ara bé, és important tenir en compte que aquesta transformació, aquest canvi de conformació de levògir a dextrògir, d'acord, depèn de les temperatures ambientals. De manera que la taxa, d'acord, de transformació serà diferent en ambients més càlids, com teniu a baix a la dreta, per exemple, a Perú, en relació a Estats Units, i ens obligarà a fer certes calibracions en funció de la temperatura de la zona. En tot cas, i com a resum, són restes orgàniques, no estem datant una roca aquí, òbviament aminoàcids produïts en un organisme, i un rang d'edat del paleolític, entre 5.000, podríem situar-ho, i uns 100.000 anys, i important, s'ha de calibrar, no és una tècnica directament aplicable de manera estàndard a tot arreu. Finalment,
una de les últimes tècniques és la dendrocronologia, una clàssica, d'acord? És una tècnica, ja veieu, tradicional, clàssica, tota la vida, per establir datació absoluta d'un fet, un objecte, d'acord? També és dendrocronologia o datació per anells dels arbres. I això es basa en el principi que l'acumulació o el creixement, d'acord, en nombre d'anells d'un arbre, d'una espècie determinada, reflexa els anys o, més enllà, les estacions, de manera que pots anar rastejant les estacions que han transcorregut fins que es va tallar, va morir o es va tallar aquell tronc, marcant fins i tot períodes de creixement més grans, que correspondrien a primavera, per exemple, al clima mediterrani, o més petits, d'acord, corresponents a estiu o hivern. Que és aquest còmput el que ens permetria al final saber quantes estacions, quants anys han transcorregut. Estàvem posant l'exemple mediterrani perquè és un clima estacional, no? Tenim unes marcades pluges tradicionalment en el canvi climàtic, però a primavera i tardor, i després tenim un ambient sec a l'estiu i més sec, ultra sec a l'hivern. L'hivern encara és més sec, que tradicionalment ha estat més sec que l'estiu fins i tot. De manera que aquest pas de gruixut, que seria primavera, un creixement més important, prim, gruixut prim, ens permet veure les estacions, d'acord? Creix més a primavera, a l'estiu no creix, perquè falta estrès hídric, tardor torna a créixer, hivern, d'acord? Falta hores de sol i estrès hídric, o falta d'aigua, fa que no creixi. Que això ens permet anar fent les estacions i anar calculant els anys. Problema en zones en què el clima no sigui estacional, de manera que l'arbre creix de manera homogènia i aquests anells no són, d'acord, tan fàcilment o no són visibles, no són fàcilment identificables. Fins a quina edat podem tirar enrere? Mira, veient això, fins a uns 9.000 anys. D'acord? Fins a 9.000 anys. No podem anar més enrere que això, que és una tècnica molt limitada a mostres de tipus arqueològiques. En aquest punt final hem de comentar a quins materials es podia fer cada datació i quin rang temporal tenim. Però seria interessant fer un petit resum. Veieu que la sèrie, és a dir, com escollir el mètode que volem aplicar per datar les restes. És obvi que disponibilitat de material. Quins materials? Disposem. Només tenim roques, tenim mostres orgàniques, diguéssim, etc. I l'edat previsible que nosaltres ens estem movent. Si fóssim aquí un extraterrestre que acaba de aparèixer a la Terra i vol datar, però ja sabem, tenim molt bagatge, i ja sabem, o intuïm en quin rang temporal en general ens podem estar movent. En tot cas, el que hem estat comentant, el carboni 14 ens mouria en una edat des de subactual, ja veieu que arriba quasi fins a l'actualitat, fins a el que hem dit abans, 50.000 anys, 100.000 a molt estirar, aquí us queda molt més curt. Racemització d'aminoàcids, val? També amb mostres orgàniques, és obvi, estem parlant d'un aminoàcid, i estaríem parlant també, ja veieu, entre 1.000, d'acord, 100.000 anys. El potassi argó és una tècnica que ens permet datar molt enrere, d'acord? Podem datar roques, d'acord, o sediments molt, molt antics. Les traces de fissió, també, des de molt recent, aquests cristalls molt, molt recents que hem comentat, però la tècnica va guanyant fiabilitat a mesura que és més antiga. Les tècniques basades en aquests electrons a base intermèdia són des de mostres recents, però òbviament són tècniques que ens estarem basant en cristalls, fins a relativament, aquí teniu 1 milió d'anys. I finalment les sèries d'urani, tot i que és una tècnica, òbviament,
de desintegració també radioactiva, es queda molt més curta en el temps, com heu vist. D'acord? De manera que en funció, si nosaltres estiguéssim excavant sediments, excavant fòssils del Miocè, d'acord? El fòssil en si no el podríem estar datant, però si estiguéssim mirant sediments amunt i avall podríem fer servir el potassi argó per les traces de fissió, per exemple, perquè el Miocè estem parlant de 15 milions d'anys. De manera que si estiguéssim fent restes orgàniques recent, òbviament podem fer racemització, podem fer carboni 14, etc. O sigui que cada tècnica té el seu rang d'edat que hem de respectar.